I uns altres que tampoc s'han volgut esperar són els cinemes com el que teniu aquí al meu darrere, que pertany a la cadena Yelmo, en ple centre de la ciutat, que no ha trigat res en obrir portes. Una de les raons també, la de les estrenes, la dels títols, l'última cinta de Santiago Segura, ha funcionat molt bé a taquilla i pot ser una oportunitat per a aquests cinemes per fer una mica de calaix. Hemos estado trabajando durante toda la semana, aun pensando que no íbamos a abrir, hemos estado trabajando durante toda la semana para si se diera el caso de abrir, poder-lo hacer súper rápido. A Barcelona finalment també han obert sales com els Verdi, els Cinesa o el Fenòmena, i d'altres com el Renoir Florida Blanca ho faran demà. Ara els cinemes hauran de tornar a guanyar-se la confiança del públic que ja havien començat a tenir abans del tancament. Cal recordar que totes aquestes reobertures, però, s'hauran d'adaptar a la nova resolució del Procicat, encara pendent de publicació al DOC, i que ja ha avançat la Generalitat limitarà l'aforament dels establiments al 50%.